direcció contrària de les agulles del rellotge. I en altres continents passen del dia a la nit i de la nit al dia. La Terra gira al voltant del Sol, la gravitació tarda 365 dies i 6 hores en fer el seu recorregut complet. El recorregut de la Terra va canviar la inclinació del seu eix degut sobre la distància de la Terra i el Sol en diferents zones locals i estacions. Moviment de precisió. És una espècie d'empanxeig en la Terra durant el moviment de traslació i rep la influència de forces magnètiques com el mar o la lluna. Moviment de rotació. Aquest moviment és degut a l'atracció de la lluna sobre l'envoltament de l'equador de la Terra per un xicotet raig de l'eix de la Terra. Els anys bigestos existeixen perquè la Terra tarda 365 dies i 6 hores en donar una volta al Sol. Aquestes 6 hores s'acumulen i cada 4 anys s'afegeix un dia el 29 de febrer. El pèndol de Foucault. Léon Foucault va ser un físic francès que va dissenyar un pèndol molt gran per demostrar el moviment de rotació de la Terra. El pèndol, mentre s'anava oscil·lant, marca un recorregut amb l'arena i amb el pas del temps, aquesta marca en l'arena s'havia desplaçat, demostrant que el que girava no era el pèndol, sinó la Terra. Nicolás Copérnic fue un astrónomo importante que nació el año 5. Descubrió que el sistema solar y los planetas no giraban en